soc l'Araceli, jo vinc d'una escola rural, d'una escola que està a 45 minuts d'aquí, de Corbins, del Segrià, una escola petita, una escola que portem ja més de 15 anys fent filosofia d'una manera bastant sistemàtica, és a dir, que dintre de l'horari dels nostres infants tenim l'hora de filosofia setmanal des de P3 fins a 6è. El projecte que us presento... A veure... Representa què? No sé què m'heu fet. Mentre la Gemma ho arregla, després de tant temps de fer filosofia, Angélica Sàtiro, que una mica és la mare del personatge que hi ha a la motxilla i de tota aquesta història, me va proposar fer, un vídeo que se titula Generació Nòria, que podeu trobar per internet, per YouTube, i en el que els protagonistes d'aquesta història de la filosofia a l'escola parlen de la seva experiència. I aquí ho deixo. El projecte del Jardí de la Joanina, mireu, us la presento. La Joanina, ara serà difícil, és aquest personatge. És aquest personatge que porta 15 anys amb nosaltres. Te dic jo que el micròfon i tot... Però bueno, l'Albert mana, no? Guaita, que belleta que està. Ja, sí. Doncs la Joaneta, com li diem a Corbins, la Joanina o Juanita, és una marieta que neix en un jardí. És una marieta que quan comença a veure el món que l'envolta, ella no el coneix. Ella es fa preguntes, ella observa i mira, i intenta entendre el que li envolta, com tots nosaltres, com els infants quan neixen, com tots plegats. Ella és la nostra companya i és la que ens ha proposat moltíssimes coses, ens fa moltes preguntes i és una mica la conductora, el fil conductor que ens acompanya des de P3 fins a 6è. El projecte és un projecte, el Jardí de la Joanina, és un projecte que es treballa en 8 països diferents, d'Europa, Portugal, Espanya, Itàlia i de Sud-amèrica. I és un projecte que ha estat molt guardonat, ha tingut premis d'innovació educativa i és un projecte que va creixent exponencialment. Va sortir d'una manera, com un projecte del jardí a una escola i s'està multiplicant exponencialment. La proposta és una proposta molt variada, perquè les escoles que participem som totes escoles molt diferents. Com us he dit, la meva escola és una escola rural, una escola que té 115 alumnes, però veureu imatges d'escoles com aquesta de les Illes, que són escoles de 2, de 3 línies, que tenen moltíssims infants. Joaneta té un conte que se'n diu El Jardí de la Joanina. Jo el tinc en castellà, us l'ensenyo, perquè el primer que va sortir va ser en castellà. Però és aquest. Està en català, I aquí el que li passa a la Joanina, el que us he explicat una mica, que ella se'n va a dormir i té un malson. I en aquest malson el jardí en el que viu es destrueix, es transforma. És una cosa grisa, fosca. I quan se desperta espantada. I crida als seus amics, i els seus amics l'ajuden i pensen, bé, nosaltres podríem fer alguna cosa perquè el nostre jardí no es destrueixi, però nosaltres som molt petits, però perquè som molt petits no podem fer res. Els contes, totes les històries, són històries que ens plantegen situacions i que ens vinculen amb els infants. És a dir, la Marieta Joaneta és un ser que se l'estimen moltíssim. Ja sabeu els vincles que els infants solen fer amb els peluixos i amb els ninos. Llavors és com si la Marieta
parlés amb ells, s'estableix un diàleg com a molt personal entre ells. Aquí prendré mal. Aquest projecte, el Jardí de la Joanina, el Jardín de Juanita, el Jardí de la Joaneta, com li vulgueu dir, no és una cosa esporàdica, està ubicada en un projecte, en una proposta. I quina és aquesta proposta? És aquesta, la filosofia lúdica. Pensar passant-s'ho bé. Passant-s'ho bé pensant. És una proposta educativa, és a dir, que va dirigida bàsicament a les infàncies, en plural. Parlarem una mica més tard del que són les infàncies per nosaltres. I és una proposta filosòfico-estètica ambiental, basada en la filosofia per a nens, que si heu estat amb l'Ali aquest matí, ella és una de les precursores de filosofia 318, com se diu la filosofia per a nens aquí a Catalunya, des de fa molt temps. Filosofia per a nens i nenes. Doncs partint de la filosofia i de la seva dinàmica, que també us explicaré una mica més tard, el pensar té conseqüències ètiques, accions ambientals, en aquest cas, i conseqüències estètiques, perquè fer un jardí parlem de bellesa també. D'acord? I ens plantegem, i això us ho deixo només perquè és un input, les plantes podrien perfectament viure sense nosaltres. En canvi, nosaltres sense elles ens extingiríem en un breu període de temps. Va ser una de les propostes que van fer els infants de cicle superior. El que us he comentat una mica abans, quan neixem i al llarg de tota la vida observem el món que ens envolta, ens sorprenem amb moltes de les coses que passen, potser no les entenem, ens fem preguntes. El tema de les preguntes és vital a la filosofia, és vital a la vida. No fer-se senzillament preguntes, sinó fer-se bones preguntes. I aquí en el projecte del Jardí de la Joaneta també són molt importants. Ens fem preguntes, és clar, aquestes preguntes requereixen, busquen respostes. Respostes que no tenen per què ser unes respostes fixes. Hi pot haver molts diferents tipus de resposta. Poden ser respostes creatives, diferents. Busquem respostes, però no les busquem nosaltres sols, sí que no les busquem tots junts, que també és una qüestió molt important en filosofia per a nens. Les busquem tots junts, d'una manera creativa i d'aquesta manera elaborem pensament. Ja us ho explicaré també. Bé, no us ho explico ara. Elaborar pensament significa que entre tots fem rotllana, argumentem, expressem pensaments i després, escoltant els altres, el nostre pensament queda més elaborat, queda més matisat. És a dir, que segons diu Angélica Sàtiro, amb aquesta proposta que us estem presentant, assagem possibilitats ciutadano-ambientals i el tema de la ciutadania és molt important per nosaltres mentre s'enforteix intel·lectualment i moral els individus i la col·lectivitat. És a dir, que mentre que estem fent un treball ecoambiental, estem en conjunt, tots junts, treballant amb el jardí, que és un treball de vegades molt feixuc, a la vegada que estem fent una cosa tots conjuntes, el que us deia, estem fent un treball individual perquè la proposta personal de vida i de pensament se va elaborant a la vegada. És un treball col·lectiu i personal a la vegada. Bueno. Les bases d'aquest projecte, la filosofia lúdica d'Angélica i la filosofia per a nens de Matthew Lindman i d'Anselm. Aquest projecte va néixer a finals dels anys 70 i és una proposta en la que se basa això que us estem presentant avui. Sí, el tema de la ciutadania creativa. Es tracta d'això, d'estar amb la mentalitat, amb els ulls molt oberts, pensant què podem fer als reptes que ens presenta la vida col·lectiva, el que ens presenta el jardí. El fet de fer un jardí ens planteja moltes incògnites, ens planteja coses que en principi potser no pensaríem que ens ho fa, no? Però ens proposa molts reptes. I el fonamental seria utilitzar les nostres capacitats creatives
d'una manera ètica, cívica i política, perquè el pensar no és una cosa que sigui un pensar en abstracte i que no passi res. No, el pensar té conseqüències. Si jo penso d'una manera, coherentment hauria d'actuar d'una manera. Si jo penso d'una altra forma, actuaré d'una altra forma. És a dir, que la nostra manera de pensar ha de tenir conseqüències pràctiques, ètiques i cíviques. El tema de la ciutadania, el que vol dir és que visualitzem les infàncies. El protagonista del projecte és l'infant. Són els nens i les nenes. I en aquest sentit ja ho veureu en alguna de les propostes que us presentaré, de les activitats que s'han fet. Ells són els protagonistes i són els que inquireixen al seu entorn. Si ells creuen que la natura està amenaçada, bueno, a veure, aquí algú ens ha d'ajudar. Aquí algú té una responsabilitat. Anem a buscar les responsabilitats i a veure què és el que podem fer, tots plegats. Aquest projecte és molt important per a aquest projecte visibilitzar les infàncies, les diferents infàncies. No és el mateix la infància d'un suburbi de Colòmbia, que potser està afectat per la violència, per una violència molt forta, o un ambient rural com pot ser el del meu poble o el d'una escola de 3 línies urbana. Totes les infàncies. La proposta, com us dic, va sorgir l'any 2016. Va sorgir el 2016 que Angèlica va passar un primer butlletí sobre el Jardí de la Joaneta. I era una proposta que a partir de filosofia, a partir del Nino, ens plantejava fer un jardí, una proposta sobre el jardí. Vam començar a diferents escoles a treballar sobre el projecte i després va sortir el llibre del Jardí de la Joanina. Com us he explicat, el primer llibre de la Joaneta és aquest, que també està en català, El Jardí, i ara Angèlica ha editat un llibre que seria la fonamentació teòrica de lo que és la ciutadania creativa en el jardí. On podeu trobar molta informació de tot això és en la pàgina de Facebook del Jardín de Juanita, que és una pàgina que no solament se pengen les activitats que es fan del jardí, sinó moltes propostes, vídeos, escrits, moltíssimes coses, fotografies que ens poden ajudar a plantejar qüestions de ciutadania ètica als infants. La filosofia lúdica i la filosofia per a nens i nenes, què significa això? Com us he comentat, el que significa és desenvolupar la capacitat de pensar. Tots pensem, però tots podem pensar millor. I l'objectiu seria pensar millor d'una manera crítica, amb criteri, creativa i curosa. Aquest seria, diguéssim, una mica l'eslògan del projecte. Què fem per poder pensar millor? Doncs treballem les habilitats de pensament. Habilitats de pensament vol dir observar, definir, buscar possibilitats. És que n'hi ha, les bàsiques serien 25, ara no me venen més al cap, però buscar possibilitats, comparar, definir, donar bones raons, buscar criteris. Tot això seria treballar les habilitats del pensament, perquè a pensar pensem tots, però podem pensar millor. De quina manera? Amb el diàleg filosòfic. El diàleg filosòfic, ja sabeu, no és un parlar per parlar. El diàleg filosòfic té unes condicions. Significa que tots plegats estem parlant del tema que sigui i estem construint pensament. No es tracta de que hi hagi un bando que guanya un altre bando, en absolut. Es tracta de que entre tots construïm pensament. I el que us comentava, construïm pensament entre tots no vol dir que tots acabem pensant el mateix, sinó que en la discussió, en el diàleg que hi ha entre tots, amb el que tu estàs explicant, m'estàs fent que el meu pensament es compari amb el teu, pensi, ell té raó, però jo crec que això que estic dient potser té més cura, va més bé, i entre tots anem construint pensament, però no un pensament únic, cadascú el seu pensament. D'acord? El diàleg fonamental en la proposta. A veure, com us he dit,
estem tots junts, és una comunitat d'investigació, és el grup que està treballant junt i que cada setmana va construint aquest pensament. De fet, una de les propostes que us ensenyaré de Mar Santiago, de A Corunya, ella ha estat amb els nens d'infantil 3 anys i us presenta el projecte d'ells. I després, amb tot això, el que pensem és anar construint ciutadanies, ciutadans que s'interroguen sobre el món que ens envolta i que actuen sobre ell. Els objectius del Jardí de la Joanina serien aquests. Us han anat comentant una mica. La consciència ecològica, el pensar sobre el del jardí, tot el que veurem que ens dona de si el jardí. Pensar sobre ell ens dona la qüestió de la pràctica. Si pensem una cosa hem d'actuar d'alguna manera. Consciència ecològica. Generar espais. Això ens permet buscar un espai i un temps per dedicar-ho única i exclusivament al Jardí de la Joaneta, als projectes de filosofia, com us he dit abans. I ressaltar que aquest aspecte de que el pensar no és solament un pensar per pensar, no és una filosofia lúdica, jugar per jugar, sinó que té unes conseqüències. Com ho fem? Mira, ens plantegem una mica, el procés és el mateix en tots. Ens plantegem què és un jardí, habilitat de pensament, definició. Definim què és un jardí. Què creiem que és un jardí? Si volem construir un jardí, haurem de saber què és un jardí. Intentem definir-ho. Com poden ser els jardins. I per fer això podem veure imatges d'internet, podem veure jardins reals, fer-nos una idea de com són els jardins que ja existeixen. Després de tot això, plantejar-nos quin és el jardí que volem i que podem tenir, perquè no són les mateixes possibilitats que tenim totes les escoles i tots els espais. Quin és? Verbalitzar-ho. I entre tots, això sí, consensuar-ho. Quin és el jardí que volem? El pas següent seria dissenyar-lo, posar-se sobre el terreny i dibuixar-ho, organitzar-se per veure com podem fer, com volem que sigui aquest jardí. Dissenyar-ho. Després seria fer-ho, després seria cuidar-ho i també gaudir-ho. Aquestes serien les fases del projecte. És un projecte que no acaba, que comença però no acaba. Perquè com us diran després uns infants, resulta que, clar, el jardí té vida i el jardí s'ha de cuidar sempre, no se pot abandonar. Però aquest seria el procés, més o menys. I ara us presentaré algunes de les propostes. Aquesta és la de Sacra, que és la companya que en principi havia d'estar aquí avui, que no ha pogut estar. És una escola de les Illes, és una escola molt gran, de 2 o 3 línies, i que ha dedicat 3 anys al Jardí de la Joaneta. Una cosa, ara començaran a veure, aquest és el seu jardí. El Jardí de la Joaneta és una proposta que no vol dir que hagis de tenir uns magnífics jardins, uns espais enormes on construir el jardí. Com que les escoles són molt diferents, les possibilitats són molt diferents de totes les escoles, cada escola pot fer el seu jardí a la seva manera. El construïm cada escola, no totes les escoles hem de fer el mateix. Sacra, al jardí ens trobem coses, el que us deia, va ploure, la terra se va posar dura, era complicat. Ells van poder gaudir d'un crèdit de CaixaBank. Van implicar a més gent, com heu vist, i no ho fan ells sols, sinó que els ajuda gent que arriba, que evidentment el treball de fusteria no podien fer, i el cuiden. És molt curiós perquè me comentava a Sacra que hi ha nens que esperaven impacients l'hora del pati, que sonés la música de l'hora del pati, per poder anar al jardí. El jardí que no solament és cuidar plantes, sinó, com veieu, fer aportacions estètiques, coses boniques.
Aquí estan amb Angèlica i amb Angèlica van fer un cafè filosòfic. Aquest cafè filosòfic es va fer a la Fàbrica Ramis de Mallorca i parem aquí perquè el tema de la ciutadania aquí es veu molt clar. Són els infants de tercer i quart que van pensar les preguntes i que van fer les preguntes en aquest espai en què hi havia adults també. Veieu que bonic que els ha quedat aquest jardí, preciós. Però aquest jardí va passar l'estiu i no va ser, com diu Maripepa, que és un dels personatges de la Marieta Joaneta, el jardí ha tingut paciència. A nosaltres ens falta paciència de vegades al fer les coses, no? Ho volem tot repissa ja, de pressa ja. Doncs ells han après a tenir paciència perquè, evidentment, els fruits d'un jardí no poden ser per un dia per l'altre. El segon any, com us dic, s'havia de reconstruir, s'havia de tornar a començar, perquè havia passat l'estiu, havien aparegut males herbes, el pati, les fustes s'havien de revisar. I això és una feina de moltíssima constància. Com us dic, els hi van sortir males herbes. Llavors, les males herbes són natura, s'han de guardar, les males herbes s'han de llançar, s'han d'arrencar. Llavors, això va provocar un diàleg que van decidir mantenir les herbes que han nascut sempre que no impedeixen créixer els altres. Van pensar, són natura, no les arrencarem mentre no interfereixen a les altres plantes que nosaltres vam posar. Arrel d'aquí, ells van saber del moviment de la Greta, dels divendres pel futur, i se van també apuntar a aquest projecte, a aquestes accions. És el que us dic, aquí ja veiem la inclusió, uns nois que van venir amb ells. El tema de la Greta. Doncs ells van pensar que el seu jardí s'havia de cuidar, que la natura s'havia de cuidar i que això que feia la Greta que semblava que era una cosa molt interessant i llavors en aquesta escola els divendres es fa la mateixa acció que fa Greta. El projecte no és un projecte solament de filosofia, sinó com podeu imaginar fer un jardí. És un projecte, diguéssim, interdisciplinar que pot afectar a totes les assignatures, és evident, a matemàtiques i a natura i a totes les altres. Us comparteixo algunes de les idees que tenien els infants, a veure què us semblen a vosaltres. El jardí ha tingut paciència perquè ha estat lleig durant un temps i ara és bonic. Això són infants de segon. Hem après moltes coses treballant al jardí, cal saber esperar. Estan molt orgullosos d'haver creat aquest jardí. És un espai que ha de seguir endavant i per tant cal mantenir-ho, cuidar-ho amb afecte i passar el testimoni als nens més petits. Van estar valorant, evidentment, porten molt temps amb aquest projecte i ells van estar valorant si valia la pena aquest esforç continuat que exigeix un jardí. I mireu el que van dir, l'esforç ha valgut la pena, el podem gaudir. Malgrat que hi ha tanta feina a fer en un jardí, ells ho valoraven molt positivament. No l'he passat, de què no? Van tenir també un problema de plagues, habitual en un jardí. Llavors es van plantejar que a veure què feien amb les plagues, amb els bitxets aquells. Les van estudiar, les van posar en un espai tancat, van veure que se morien algunes plantes i jo també el tema del fracàs
també és un tema que van haver de treballar, perquè se'ls morien les plantes. Temes filosòfics que poden sorgir, que de fet van sorgir en aquesta escola. Què és la bellesa? Qui defineix els criteris per dir que una cosa és bonica o no? Quantes transformacions tenim al llarg de la nostra vida? Després sentireu als nens de segon com ho expliquen això. Com sabem que ens hem transformat? Coneixem algú que estigui en metamorfosi? Ja ho veieu. Això, infants de segon. I més temes, sobre... Sí, perquè un dels personatges molt amics de la Joaneta és la papallona, Maripepa la papallona. I Maripepa, claro, primer és un cuc i després se transforma en papallona i ha de tenir paciència. I això, com us he comentat, és una cosa complicada. Ho van treballar. Hi ha altres temes que poden sorgir a partir d'un fet en principi tan quotidià com és fer i cuidar un jardí. Ens preguntem sobre la vulnerabilitat de la vida, què provoca el desequilibri, què genera la presència d'insectes en d'altres regions, quina responsabilitat tenim els humans en tot això. Són qüestions que van sorgir a mesura que anem construint el jardí i l'anem cuidant. Més preguntes que hem fet. Què es fan? La culpa és sempre de l'altre? Cal escoltar els companys perquè de vegades diuen idees que nosaltres no haguéssim arribat a pensar mai. Això és un moment del Fridays for Future. Després els sentireu com ho valoren ells. Van sortir a netejar la platja. La implicació, el fet de la ciutadania, és a dir, no solament ens quedem a l'escola i fem el nostre jardí petitet o gran o com sigui, sinó que ens impliquem en un respecte a la natura, en un cuidado de la natura, una cura de la natura. I aquí comencen els vídeos. Aquest vídeo correspon a infants de segon que ens explicaran què els sembla això de la metamorfosi, perquè clar, si canviem, continuem sent els mateixos? A veure què us diuen. Què ens diuen? Pero es que se mete, se va con hielo. Els vídeos estan en castellà perquè aquest muntatge també ha viatjat a Sud-amèrica i per tant l'idioma havia de ser aquest. Però l'escola és una escola de les illes i que parlen català. El seu accent. Pero es que Juanita no entiende si es la misma o no. Sí, es la ¿Qué misma. crees? No es la misma. Porque los cúteres que teníamos en nuestra clase infantil eran negros y luego las papallonas salían blancas. ¿Y qué quieres decir? ¿Que si el color cambia no es el mismo animal? Sí. Bueno, los que dicen sí, ¿me lo pueden explicar? Yo creo que es la misma, solo que son como nosotros, que vamos cambiando, depende de nuestra vida. Por ejemplo, yo antes, cuando nací, no era así. Y si cambian de color, es normal, porque algunos animales comienzan siendo súper de la piel súper blancos y acaban súper negros. Acaban siendo marrones. Vale. Bueno, no ho tenia massa clar, si canviaven o no. Ai, espera. El següent. Aquests ja són els grans de 5è. Els hi pregunta Sacra quin és el vincle que creuen que tenen envers el jardí, que han pensat i que han construït i que han cuidat. Veureu el que ens diuen. Bueno, para mí, las relaciones con este jardín, yo creo que es un vínculo porque nosotros también hemos hecho bastante con este jardín y creo que estamos un poquito vinculados porque hemos creado también mucho más que algún otro grupo este jardín.
Cuando hablas de vínculo, ¿a qué te refieres? Pues que estamos más unidos con este jardín. Vale. ¿Y esta unión que tú tienes con el jardín te ha provocado reflexiones sobre cosas que pasan? Sí. Por ejemplo. Por ejemplo, el problema de las palmeras, Sí. que se están comiendo unos parásitos, ¿Mm? y hongos que hay en otros árboles, que se están comiendo lo de dentro. ¿Y que has llegado a alguna idea sobre...? Sí, he reflexionado que eso es el ciclo de la vida. Vale. Porque no es lo mismo que un humano corte un árbol para hacer papel que un hongo se alimente para vivir. Vale. Important, no us sembla? No és el mateix que un fong es mengi un arbre perquè viure, que no un humà talli l'arbre per no se sap què. Les implicacions que uns deia i com se van arribar a fer seu aquesta proposta i aquest, el muntatge, és que realment era seu, són ells i elles el que ho van construir, els que ho van fer. Sobre l'esforç, espera, no, aquí, sobre l'esforç que suposa el jardí, perquè han de tenir paciència per fer-lo, molt esforç per mantenir-ho, i a veure, aquí es plantegen si realment val la pena tot l'esforç que significa fer un jardí. Bueno, imagino que ja penseu que... Decimos nosotros, de un espacio que estaba totalmente lleno de basura, era un basurero de tierra, se haya convertido en piedras, ¿no? y de piedras y de tierra, y hasta podía hacerse un Everest de tierra, se haya convertido en algo tan precioso. Lo que pasa es que ahora tenemos una crisis de principio de curso, ¿no es verdad? Sí. Por eso tú te planteaste este dilema de si estaba Exacto. equilibrado la inversión del esfuerzo o no. Sí, yo Àngels? ahora he pensado como Luis porque yo también pienso porque igual que él porque es muy, aparte de muy divertido, aprendes mucho y vale la pena. Después luego tienes un jardín bonito que tú formas parte de él. Claro. Y ahora toda esta investigación que habéis hecho sobre el picudo, ¿os está enseñando? Sí. Claro, es decir, ahí son cosas que no sabíamos. Aprenem, no solament el que us he dit, aprenem matemàtiques, aprenem naturals, aprenem, en general, aprenem. I l'últim d'aquesta escola, no, espera't, sí, és la reflexió que fan sobre els divendres pel futur. Aquí a Joan y a Neus, que han estado en este encuentro que hemos hecho en nuestro jardín y nos explicarán por qué consideran que es importante lo que hemos hecho. No tenemos que tirar basura en la naturaleza y en el mar. Y los que lo hacen, yo me parece muy mal. Y si lo hacen bien, me gustaría más que el mundo tiene que estar limpio. Yo me gustaría que reciclaran porque si no están bien se puede ir al mar o en los jardines y pueden estar un poco feos y cada vez que encendemos un coche a veces tira gas y ¿Qué hace? ¿Contamina? contamina. Muy bien, pues Los plásticos también contaminan muchas cosas. mucho. ¿Eh? ¿Qué pasa con el plástico entonces? ¿Qué podemos hacer? Pues si vemos un plástico en el suelo, si hay una basura cerca, pues mejor tirarlo en la basura que no dejarlo allí. Muy bien, pues ¿volveréis el próximo viernes? Muchas gracias. Una mica és el que us comentava abans, no? El tema de que no solament es tracta d'una classe que construïm un jardí, sinó que pensem, elaborem pensament entre tots i pensem, bueno, el jardí el cuidem. Que cuidem l'altre entorn? El que està una mica a fora de l'escola? Què hem de fer? Nosaltres som petits, com diu la Marieta Joaneta. Som molt petits, però no, per això no podem fer res. I, bueno, i aquestes són les seves respostes. Ara us passaré el treball. Aquest treball continua. És el que us dic, no s'acaba. Aquí.
És una escola de Corunya, una escola molt gran també, la Emilia Pardo Bazán, i la proposta que us ensenyaré és en educació infantil. La companya Mar ha estat 3 anys, com us he dit abans, amb el mateix grup i han treballat el Jardí de Joaneta amb els mateixos nens. Aquest treball ha tingut una altra deriva. Aquí estan amb la Rosalio Belda, que és una artista textil i que és amiga també de la Mar i que havia treballat el projecte de filosofia. I se va implicar en el tema del Jardí de la Joaneta, se poden fer tenyits naturals amb plantes i això és el que van fer. Van experimentar amb les plantes, van fer tenyits naturals i van fer un mapa. Perquè aquesta escola, com us dic, és una escola molt gran. Des de les classes on estan aquests infants fins al jardí hi ha uns 200 metres i van veure que tenien la necessitat de tenir un mapa perquè si no es podien perdre en un camí tan llarg. I aquest mapa el vam fer amb les teles que havien tenyit, tal com els havia indicat la Rosario. Aquest és el mapa que va sorgir. És dintre de l'escola, el camí, les joanetes que van de la classe fins al jardí. Aquesta experiència es va portar a la Fundació Luis Seoane de A Corunya. Va estar allà juntament amb els diferents, amb moltes dels treballs que s'han fet amb el Jardí de la Joaneta. Van fer uns pòsters tamany cartolina, en què cada escola va resumir què és el que havien fet, quin jardí havien fet. I aquests pòsters han anat circulant per diferents ciutats d'Espanya i d'Iberoamèrica també. I en la Fundació Seoane va estar tota la proposta que havia treballat Mar, el mapa, i es va exposar, el que us dic, és un projecte de ciutadania obert a la ciutat de A Corunya. Conseqüències d'aquesta història és que enguany se faran tallers del Jardí de la Joaneta, allà a la Fundació Seoane, i els han deixat un espai que no es feia res per construir allà un jardí per la Joanina. Ara el sentireu. Ja ho veieu, aquest projecte també és com si fos una espiral, no? És una cosa petita, una llavor que va creixent, que agafa branques diferents, que se va estenent i que va donant tot això. Heu vist que un dels comentaris dels nens és que se senten molt seu al jardí, és que realment és seu. I potser aquesta és una cosa també molt important, el fet que els infants es prenen el seu jardí, que l'han fet ells, que l'han pensat ells, és una cosa seua i tot el que passi en el jardí és una cosa que els incumbeix. Amb això el tema de la ciutadania el tindríem també una mica implicat, no? És nostre, l'hem de cuidar. El que ens envolta és de tots i l'hauríem de cuidar. Sobre el tema de la ciutadania és el següent vídeo de Mar. Ja veureu, aquí hi ha un diàleg, se sent un diàleg entre Mar i els infants,
perquè quin és el paper del docent en tota aquesta història? No se tracta de dirigir i de fer que facin el jardí que potser nosaltres pensem que haurien de fer. Es tracta realment d'una construcció feta entre tots. I ja veureu com Mar, quan els hi planteja algunes situacions, ella el que fa és acompanyar i proposar preguntes. I són els infants en què tots ells busquen respostes. Es bueno tener un jardín. Porque las flores dan el aire y los árboles. Porque tienen oxígeno. ¿Y qué es eso? Es como que vivimos, como en la luna no hay porque no hay ni árboles ni plantas. El oxígeno nos ayuda a respirar. Teníamos que morir justo cuando nacíamos, que no podíamos respirar. La tierra sería toda negra porque no había nada verde, porque no había plantas ni árboles. Pero sin jardines, como no habría nada de plantas, olería fatal, como si la tierra fuese un basurero. También ojalá hubiese una valla entre los jardines, así ya no podían pisar las cosas. ¿Crees que estaría mejor el jardín con una valla? Con perchillo. Pero no podíamos entrar nosotros acá. Ponemos una puerta con llave. ¿Y eso se podría hacer de otra manera? Con carteles. Esos carteles no protegen nada. Que les sirvan para algo, para decirle a la gente que no tiren cosas al jardín. Ja ho heu sentit, ella els hi pregunta, bueno, podríem posar una valla o què seria millor? És el paper del docent que acompanya i que continua fent preguntes i més preguntes. Després d'aquesta escola hem vist dos macroescoles, el treball que han fet Educació Infantil Mar i el que ha fet Educació Primària Sacra, i ara veureu una miqueta, una pinzellada del que hem fet a la meva escola. La meva escola, com us... Aquí. Aquest seria el mapa conceptual del projecte del Jardí de la Joaneta, que ara us explicaré una miqueta. He seguit, us en recordeu aquell esquema que havíem dit? Pensem què volem, busquem un lloc al nostre pati per la Joaneta on pogués viure, on, i també ens vam plantejar, això us ho deixo també, ho vam treballar amb els infants de cicle superior. Us hi heu fixat el que significa aquesta paraula? Ells se van plantejar moltes coses. Vegetar és el contrari de vida, no? I els vegetals són vida, no? Bueno, no sé quina incongruència podria ser això. Aquí us ho deixo. Ens vam plantejar com és un jardí, com podia ser un jardí, doncs ha de tenir plantes, o no, perquè podria ser un jardí zen que no té plantes. En el nostre entorn el que ens va passar també és que, clar, al costat de l'escola tenim l'horta de Lleida. Els horts i els trossos són jardí? Els vam anar a visitar. Bueno, aquí vam observar jardins. Aquestes fotografies corresponen als jardins de Sevilla, perquè és el que us deia també. Els infants s'ho porten amb ells, això. I mentre estàvem fent aquest treball, un infant, una família va anar de vacances a Sevilla i ens va fer aquestes fotos que després ens va portar. Mira, a Sevilla els jardins són així. S'ho porten, anava a dir a sobre, però no, s'ho porten a dintre. Vam anar també a visitar jardins del poble, espais del poble, amb els diferents tipus de jardins, d'hort. A nosaltres ens va plantejar bastant en sèrio quina és la diferència que hi ha entre un hort i un jardí, si és que n'hi ha. I aquí vam visitar els que hi ha en el poble, en Corbins. També vam anar al Tros, vam fer la sessió allà al Tros. És un jardí, el Tros? No ho tenien clar, perquè un jardí què és? És una cosa que elaboren els humans i els trossos també. No ho sé.
ens fèiem aquestes preguntes. A on el fem? Dintre del nostre pati, que és un pati molt petit també, a on el fem, el jardí? Quines plantes triem per plantar? Nosaltres vam fer un mix d'hort i de jardí i ho vam posar en palots i en una zona que tenim al fons del pati. I el gaudim i el cuidem, tot i que al setembre el jardí està i l'hort està com està. Això també ens ha provocat a la nostra escola plantejar-nos. Nosaltres havíem de buscar un lloc per al jardí de la Joaneta i ens vam mirar, potser per primera vegada, ens vam mirar al pati i vam veure que no era gaire maco aquell pati i que potser el podíem millorar. I a partir d'aquí, el comitè mediambiental i la comissió amb infants que tenim a l'escola, que una vegada al mes se reuneix, una espècie de delegats de primària, que es reuneixen cada mes amb la coordinadora mediambiental i treballen aquests, a part de la filosofia que fan amb mi, treballant temes mediambientals. I ara estem preparant una jornada amb les famílies per fer un pati una mica més bonic. I també nosaltres som Escola Verda i aquest treball el vam portar a la trobada que vam fer fa 2 anys a Juneda i vam explicar la proposta, la nostra proposta. No és com la de Mar ni com la de Sacra, és la nostra i és la que ens estimem, la que anem fent. També us podria fer una pinzellada de l'escola, aquí, una escola de Madrid, on està Fàtima Guitar. Aquí la proposta del jardí és bastant semblant a la nostra, és un jardí molt urbà i el que van fer va ser un jardí vertical, seguint tot el procés d'educació infantil sobre el jardí. I després, per fer acabar, el CEI Blas Lomes. Aquesta escola és una escola de Roquetes de Mar d'Almeria i aquesta escola ha agafat el projecte del jardí i de la Marieta i el primer any que ho van treballar se van posar d'acord amb l'Escola d'Art d'Almeria i van fer un megaprojecte. Els joves de l'Escola d'Art els van dissenyar els vestits i ells van preparar un teatre sobre el jardí de la Joaneta, de la Joanina. I aquesta interacció entre infants d'educació infantil i joves va ser molt important. Aquesta companya ha tingut també un premi d'innovació educativa i està en una escola de difícil atenció. Ha lograt que les famílies s'impliquin molt en el projecte del jardí i que tots plegats facin realment una comunitat educativa. I ara aniríem acabant i voldria acabar amb el vídeo de l'Enric, que és un nen de Mallorca i que ens explica què ha significat per a ell el jardí de la Joaneta. Aquí tenemos a Enric, un pionero del jardín, porque hace 3 años que reflexiona y que trabaja en él. Y hoy se ha manifestado también con nosotros, se ha concentrado en el patio con todos los compañeros de la escuela. ¿Qué te parece esto que hemos hecho? Me parece muy bien, más que nada para demostrar que nosotros también podemos aportar nuestro grano dentro de nuestro círculo. Y sobre todo concienciarnos, porque ahora mismo lo que está pasando en todo el mundo no es broma. Y ya se ven ejemplos como el de Greta y todo lo que ha pasado. Y esto es necesario hacerlo, porque nosotros lo que hemos de hacer es construir un futuro mejor, no hacer que nuestras próximas generaciones vean cómo se destruye. ¿Y tú crees que te ves con coraje como para luchar como Greta o parecido? Sí, me gustaría y yo lo intentaré. Yo tengo en mi mente siempre que haré todo lo posible dentro de mis posibilidades para poder hacer que esto al menos pueda cambiar, porque así no se puede. ¿Crees que el jardín te ha ayudado a concienciarte un poquito sobre los problemas de la naturaleza? Sí. Cada día se ve todo lo que pasa en el jardín, sobre todo. Se ve como cada vez entran más plagas, pero también como la gente aportando su grano, limpiándolo y haciendo todo lo que puede por él, se ve como está quedando un espacio maravilloso. Muy bien. Tú este año acabas 6º y te irás el año que viene al instituto.
¿Crees que podrás llevar este mensaje hacia allá? Sí, voy a intentar, cuando vaya al Instituto de Binissalem voy a intentar transmitir tanto a mis compañeros como a los profesores todo lo que, ideas o aportaciones para poder mejorarlo y concienciarnos un poco porque es necesario. Bueno, pues muchas gracias, Enric, y mucha suerte en el futuro en el instituto. Gràcies. Bueno, doncs me sembla que no se podia acabar d'una millor manera, ho ha dit claríssimament, superbé, molt millor que jo. Bueno, he volgut compartir amb vosaltres, moltes gràcies al museu per la invitació a compartir-ho i bueno, moltíssimes gràcies. Sí.